bebès. Què te pareix si vos contam una afició que potser vos sorprendrà, no ho sé, però vosaltres que diríeu això de tenir com a fills o filletes... Un bebè per sempre, per exemple. Un bebè per sempre, sí, però no és un bebè de bon de veres que fa caca i pixo. Sabeu aquella sensació, dones, ara que heu estat mares, que teniu un bebè en braços i deis, ai, m'agradaria que quedés així tota la vida, i és possible ara. Això ma mare me diu sempre, ai, que mona que eres quan eres petita, ai, has hagut de créixer. Això se diuen bebès reborn. No sé si ho he dit bé, però se diuen bebès reborn. I són una espècie de bebès, de nins, infantons, que pareixen molt reals, de bon de veres, no és que siguin una pepa d'aquestes, no, molt reals, i els cuiden com a tal, per comprar-los l'has de, diguéssim, entre cometes, com adoptar amb un certificat, i bueno, un trull. El millor que poden fer és que mos ho conti una de les seves... creadores. Creadores aquí a Balears i una de les seves aficionades. Ethel, bon vespre. Hola, bon vespre, com va? Com estàs? Molt bé, vosaltres? Nosaltres ja ho veus aquí, en les aficions. Mem, la teva, sense cap dubte, és tenir nins i ninetes a punta pala, no? Perquè són bebès reborn. Sí, exacte, sí. Com va començar, Etel, aquesta afició? Pues mira, fa ja un parell d'anys d'això, el primer pic que els vaig veure va ser per fotografia, per internet, els em va mostrar el meu home i m'encantaren. I va ser elles que me va animar a provar-ho de fer. I com és el procés? Com comences a fer un bebè reborn? Un bebè reborn, jo els faig per ara de vinilo, te ve un kit, el kit ve el que és cap i extremitats sense pintar, diguem totalment incolor, en blanc, i tu vas donant capes de pintura, una damunt l'altra, cada capa de pintura d'una eixugada dins un forn d'aire. Quan està fred segueixes pintant i quan has acabat de pintar hi poses els cabells, que és un cabell natural, és un cabell de moir. El moir és una cabra d'Angora que està a Austràlia i els hi vas clavant d'un en un. Sí, jo l'he vist i li posen els cabells un a un. Escolta'm una cosa, i no te fa com un pot d'assumpto quan el tenen damunt, perquè és que jo que els he tingut damunt, escolta, que pesen igual que un nin, vull dir. És a dir, no és que tinguin un par de pepa, no, és que pesen com un bebè. Sí, més o menys pesen igual que un infant i la sensació quan el agafes en braços és aquesta. Almenys és el que un intenta. De fet, Etel, moltes dones, no? Vull dir, aquest bebè el cuiden com si fos totalment real. Vull dir, el vesteixen, el treuen a passejar... Sí, hi ha molta gent que per falta de tenir infants o perquè els agrada ho fan així. Els vesteixen perquè és un robot de bebè de veres i els treuen a passejar. Sí, aquestes pepes se serveixen com a teràpies també. Exacte. Anem a veure. Perquè, clar, jo vaig pensar, dic, ara això són aquests bebès que surten a les pel·lícules, m'entens? Que els pega una cotxada i surt el bebè volant. Clar, no emplearan un bebè de veres, m'entens? És un bebè reborn. És un bebè reborn, no? Però, a part d'això, vols dir que hi ha gent, en aquest cas tu, supos que també coneixes altres amigues i coneguts que tenen aquesta mateixa afició que tu, què és allò que vos aporta aquesta afició? El fet de fer-lo o el fet de llavors en cuidar-se i cuidar-lo, canviar-li la roba? Bueno, jo m'encanta fer-los. Jo, quan acabo un, descanso un parell de dies i torno a començar a fer-ne un altre perquè m'inspira molt i ho he de menester. És una cosa que me fa falta. Com més em vaig fent, més ganes en tenc i més ganes de perfeccionar tenc. Etel, i quin temps estàs en fer-ne un? Pues... 9 mesos. D'aquests en tenc 2. D'aquests en tenc 2. Sí. Pues me torp un mes, més o manco, entre pintura i posar cabells. Escolta, i ara mateix quants en tens en adopció? Pues espera, te'n tenc 1, 2, 3... Ara mateix en tenc 4. I ja tenen nom? Sí, nosaltres els hi posem nom quan els ho han de fer perquè els hi fem un certificat d'adopció per la gent que el vol, però si volen canviar el nom sense cap problema, canviem el nom que mos diuen i fem el certificat nou.
Clar, llavors s'han de pagar llinatge, m'entens? Els llinatges s'han de canviar quan canvia de pares. Ara, Etel, aquí tenim en Pedro, que jo crec que n'hauria de veure un d'aquests. Sí, Etel, jo t'enviaré una foto meva de quan era petit. Si fessis un bebè com ell, tindries un èxit que, vamos, que rompries, perquè era guapíssim. Era guapíssim, però jo li volia demanar què costa fer això, que val, que quan tu vens, a quin preu vens? Mira, jo... S'adopta. Sí, s'adopten. Per favor, Pedro. No compres, però et sentit és adoptar. Exacte. Sí. Exacte, se posa adopció, perquè com que són molt reals, pareixen que s'adopten. Ronden uns 350 euros. És que jo tinc. Tinc un que és prematur, aquest és un poc més econòmic perquè no du tanta pintura, ni du tant de cabell i això. I llavors n'hi ha un que és de vinilo complet, aquests són 450. Però en més o manco són uns 350 euros. És a dir, no has pagat per riure perquè si hagués estat un nin de veres entre 9 mesos. Haver-lo de treure, que ja m'apareix una feinada. Paquetes, biberó. Que si ho haguéssiu de fer vosaltres no ho faríeu. Avui m'he enterat, escolta'm, el meu veïnat ha tingut una nina i li donava el biberó i dic, cada qual li dones el biberó? Dic, cada hora. I dic, no, per dalt, diu cada 3 hores. Dic, cada 3 hores, dic, però això 2 de matí, perquè al vespre, diu, per dalt, i al vespre que no plora. A les 4 de la nit, la nina se posa, té gana. Què vols dir? Normal. I ara això... No ho sabies? No ho sabies. No, jo li dones el biberó a les 11:30 o les 12 de vespre, m'entens? Ja, I aguanta fins les 7 que aguanti fins les 7, el manco. M'entens? Li dones el biberó més carregat. Etel, li hem d'enviar un bebè reborn en Raül que practiqui un poc. No, deixa-ho fer, amb despertador. A més, aquest no se despertarà al vespre. No, dic que... no fos coses. Quina por si se desperta. Etel, he de dir que m'encanta la teva afició, que enhorabona per la feina que fas, que vaig tenir l'oportunitat de venir a veure't, de fer un reportatge amb tu, i que quan vaig agafar un dels bebès en braços, crec que nomia Àfrica, una de les que tenies, que la vaig tenir en braços a un moment donat de reportatge. No, era blanqueta. A un moment donat de reportatge me'n vaig adonar que xerrava en Etel i jo me movia amb aquest pas d'estar conant un bebè. I que quan me vaig donar compte i vaig dir, ara me sento ridícula, no? D'estar dormint una pepa, però que enhorabona, Etel, que m'encanta la teva afició i que seguesquis així molt d'anys. Moltes gràcies. Quan vulgueu qualque cosa ja ho sabeu. Gràcies. Adéu.